màxims que hi ha per portacoli, visualment parlant. Com fa? Tenim aquesta part que és el... I aquí, quan importarem assets o objectes, vam col·locar un burger, tocar-ho, escalar-ho... I la part d'aquí, bàsicament, és un llistat de tots els elements que estem. Vostè, me podries dir, si us plau, un què? Vull que me faigues 2 passos. D'acord? Diguem bé, se necessita fer-ho tot en un ordre. Tal tecla, l'espai, la fletxita a l'altre. El que ens interessa, per exemple, vull que el programa comenci. Sí, ja hem donat l'ordre. Així era millor? D'acord? Ara el que ens interessa és fer un moviment. Un cop ho diguéssiu, per saber la... Sí? Vale, perfecte. Fotos o vídeos? Molt bé. Vale. És bàsica, és com la vostra passeta, però aquesta és més petita. Si qui la vulgui veure és igual. Jo. De la Intus. I explicaràs tu com instal·lar-ho? Sí. Sí? Puc tancar els llums o sí? Ens permet tindre una superfície no tant, però sí que se pot adaptar molt més si cliquem amb intensitat, perquè no té un l'oli. Diferències.